M'he posat les gafes del veure a prop per llegir aquestes dues cartes que m'han arribat, una del Consell Comarcal del Baix Empordà. Vaig fer una reclamació perquè m'havien fet un embargament d'unes multes que m'havien posat a l'Hospital de Palamós, que vaig reclamar i m'han contestat. Hola. Vist el recurs presentat, vist que el recurrent al·lega i sol·licita ha estat presentat en el termini, extinció, resolt. Primer, estimar les al·legacions pel que fa al procediment d'embargament de comptes i ordenar es gestioni un expedient de devolució de quantitat embargada. Segon, no admetre a tràmit les al·legacions contra els procediments tal per ser extemporànies. En qualsevol cas, al tractar-se de procediments de l'exercici 2017, el dret a sol·licitar devolucions resta prescrit, tal com ho determina l'article 66 de la llei tal. Normativa, motius d'impugnació, llei. Vista la competència tal, recurs al condemnat, la recaptadora accidental, signat electrònicament, no signa ningú, i resolució del recurs contra la diligència d'embargament. No sé què m'han dit.